Al principi existia el qui és la paraula. La paraula estava amb Déu i la paraula era Déu. Existia el qui és la llum veritable, el qui ve al món i il·lumina tots els homes. Ha vingut a casa seva i els seus no l'han acollit. Però a tots els qui l'han rebut, els qui creuen en el seu nom, els ha concedit de ser fills de Déu. El qui és la paraula s'ha fet home i ha habitat entre nosaltres. I hem contemplat la seva glòria, glòria que ha rebut com a fill únic del Pare, ple de gràcia i de veritat. A Déu ningú no l'ha vist mai. Jesús, que és Déu i està en el si del Pare, és qui l'ha revelat.